Benvinguts a Cancún. En unes hores marxem a Mèxic, marxem demà, però avui, dimarts, tenim coses a fer. Dormim a Amsterdam, per tant, hem de viatjar des de Maastricht fins a Amsterdam, que és el que veureu avui, que és com viatjar des de Maastricht fins a Amsterdam. Amb tren, qualsevol cosa, no és res difícil, però bàsicament és perquè veieu el que significa viure a una ciutat que està tan apartada d'Holanda, tan apartada de Països Baixos, just a l'altre extrem que fa frontera amb Alemanya i Bèlgica, i demà marxarem cap a Mèxic, dimecres marxem cap a Mèxic, ens trobem a Atlanta amb el Fuet i des d'allà 10 dies de diversió a Mèxic, tot inclòs, Riu Palace, Riu Party, som-hi! Poc es parla del dia de merda que fot aquí i crec que portem el mal temps cap a Mèxic. Són en total 16 hores de viatge que farem demà. Sumo 2 hores més cap avui marxem cap a Amsterdam, 2 hores i mitja més o menys cap a arribar cap a Schiphol i canvi de temperatura. Estem a 10 graus ara mateix a Holanda, plovent, dia gris, grisáceo. Arribarem a Mèxic, esperem no portar el mal temps. Esperem. Wishes to the air. I res. Som-hi, som-hi! ¡Amo México! Segon pas, peluqueria, fet. Peluchito, com diu el meme. Tercer, canvi de roba. Apa, tercer pas. Quart pas, preparar motxilla i marxar, que el tren ens espera i si no, una horeta més. I tenim temps, però ja que estem ready, marxem ja. Ciao, ciao. Primer tren, Maastricht a Eindhoven. Segon tren serà a Eindhoven directament cap a Schiphol. No hi ha tren directe des de Maastricht cap a Schiphol, però sí que hi ha directe cap a Amsterdam, així que one day trip te pots fer. Si vas cap a l'aeroport has de fer stop, o a Utrecht, o a Eindhoven que faig ara, o si no anar cap a Amsterdam i d'Amsterdam pillar el metro. O sigui que 2 horetes i pico de viatge no es faran llargues, ja s'ha fet molt cops, així que seguimos. Segon tren. Això ja pas Schiphol. Good morning, Mr. President. La veritat que sóc una de les persones que pensa que quan te'n vas de viatge l'hotel no val la pena. Però és quan te'n vas de viatge, diguem-ne, vius a Espanya, te'n vas per Europa, que vols visitar i penses que l'hotel o l'habitació és només per dormir i que no estaràs gaire temps. Però, per exemple, un viatge llarg, com el que fem ara a Cancún, penso que l'hotel ha de ser un hotel de qualitat. Bueno, doncs aquí estem. Sincerament, sí que hem estat a hotels de mala mort, però no sé, a vegades també ve de gust estar a un hotel bo. I ja que seguim la línia de que serà un tot inclòs a Cancún, a Mèxic i de més, doncs què menys que continuar quedant-nos al Hilton de l'aeroport de Schiphol. Avui és que, per què no? Quedar-vos un bon hotel abans de començar les vacances, deixar-vos la pasteta, la continuar, els diners a vegades són per gastar i després ja està bé quan vingui la paga doble. Res, anem a dinar perquè no hem menjat res, són les 3:15. Marxem, passarem per un Albertine per comprar alguna cosa de sopar per aquesta nit perquè no volem sortir. Segurament sigui un Burger King ara, així que res, ens veiem després. I és que l'hotel té una arquitectura impressionant. O sigui, ara de dia, amb tota la llum i tal, es veu de puta mare. I a sobre té uns sofàs aquí, de la hòstia, que et pots seure i pots esperar a qualsevol que arribi tard o si et quedes a
bastant gran, on està també restaurant i tot, i val molt la pena. És molt xulo, almenys per una nit, no sé, per uns dies, perquè està lluny de la ciutat, llavors és una mica complicat, però estant al centre, igual és una millor opció estar a un hotel del centre, però si és per un parell de nits que estigui fent escala o tal, oye, està de conya! I així és com es veu l'hotel de nit. Sembla que estiguem a Dubai, a Abu Dhabi, rotllo així, molt guai. Amb el blau, les llumetes a les habitacions. Xapó, és un Hilton. Què més volem? Bon dia. 6 del matí, comença l'aventura. Camí a Cancún. Primera parada, Atlanta. A buscar el fuet. Hem arribat molt d'hora, però bueno, els que em coneixen ja saben que sempre arribo bastant d'hora a l'avió. Des d'on és Schiphol, la hòstia. Pues igual 40-50 minuts caminant des de l'hotel, Bueno, el control de passaport bé, no hi havia cua, i ara, bueno, pues són 2 horetes d'espera fins que embarquem i res. He dormit molt poc, aviam si dormo a l'avió i trobar-me amb el poeta a Atlanta. Quina mandra, no. Habían feito un animal. Sí, hipopótamo es un rinoceronte. ¡Es un rinoceronte! Mira. Es un rinoceronte. Oh. Corta! Claqueta. Family. Acabem d'arribar. 16 hores més de viatge. Cancún, última parada. No hi ha més. Anem a sopar. Estem morts. Entra, personatge especial. Vamos! Hi ha White Party, no sé si arribarem o no. Ens ha donat l'habitació just durant la festa i durant a la platja. Demà veurem vídeo, demà farem review i de tot. De moment anem a sopar i després lo que surja. El minibar s'ha d'acabar. Bon dia, són les 5:37 del matí. Excursió cap a Chichén Itzá, la primera excursió que fem durant tot el viatge. Demà igual també fem una altra, depèn com vagi el temps, perquè ens van cancel·lar el dimarts l'excursió a Contoy. I tot el dia cap a Chichén Itzá, cenotes, Valladolid i res, són les 5:30 com he dit abans. I hi ha 27 graus, humitat del 80%, igual potser que plogui i té pinta de que passarem calor perquè hem vist que igual 33 graus com a màxim, 34, així que serà duret. Ens venen a buscar a l'hotel, l'excursió la vam pillar per Civitatis i res, doncs ens inclou el transport i tal, i tot el viatge. I bueno, començarem el camí cap a una de les meravelles del món, que segur que val la pena, encara que sigui massa d'hora. Primera parada del dia, ens trobem a Valladolid. No riguis molt, Marc. Pararem mitja horeta i bueno, el trajecte amb el bus m'ha explicat una mica com es va formar la ciutat, una mica com és la zona de l'estat que estem ara, que és del Yucatán. I bueno, t'expliquen el significat d'on estem ara, que és la plaça aquesta, que també és molt interessant. T'expliquen que hi ha també una església que és una de les més antigues de Sud-amèrica
La primera està a Santo Domingo, la segona està aquí a Mèxic, al Yucatán. I bueno, tens mitja horeta per baixar, una mica al parque, al centre de la ciutat. No és gaire gran i bueno, està bé, val la pena, molt coloret, però sí que és veritat que és una ciutat no molt turística, però que para molta gent. Llavors, pues, res, fem una volta per aquí, anem a veure l'església i anem a veure una mica més del parque i fem una volteta. La segona parada serà el cenote, que estarem com 2 hores allà i res, no, interessant, està guai, és maco. Al voltant del parc el que trobem són aquestes menes de baies amb una flor de lino que va ser un regal de França en aquella època per a Espanya. Doncs, bueno, eren 2 corones que es portaven mitjanament bé abans de tot el que va passar posteriorment a diferents guerres del món modern, de l'època moderna. I també veiem unes cadires que és on es sentaven les persones que estaven solteres en aquell moment. I bueno, venien aquí al parque, es coneixien i tal, es miraven l'una a l'altra, passa que no es tocaven, no era costum, no era tradició, bueno, no acostumaven a tocar-se. Hola, guapo. Com estàs? I així és com es sentava antigament la gent que es venia a conèixer aquí al parc. Com són les cadires? Cara a cara. Cara a cara. ¡Hombre, besito guapo! I sí, la veritat que el parc està xulo, passa que tampoc hi ha gaire cosa per veure i tampoc et deixen molt de temps. Llavors, l'únic que pots fer és igual entrar a alguna tenda que hi ha al costat, l'església està tancada. Bueno, ara hi ha una porta oberta, passa que no sé si hi entrarem, igual podem mirar perquè veig una porta que està mig oberta, igual hi ha gent que entra. I això sí, fa una mica xafogó, no fa sol del tot, llavors igual això ens beneficia perquè després quan anem a Chichén Itzá, que ens dic que és com es diu, lletra per lletra, no fa tanta calor, però sí, ens han avisat que fotrà calda. Però tampoc hi ha molta gent, al poble igual no sé quanta gent viu, igual després ho podem mirar. És una ciutat petita. Sí, és una ciutat petita. És la primera ciutat espanyola que es va fundar aquí a Mèxic i que, bueno, el seu nom és Valladolid perquè la dona de l'home que era regent aquí era de Valladolid i li van ficar aquest nom perquè la dona no enyores Valladolid, Castilla i León, Castilla i León, geografia. I ja per acabar una miqueta aquesta ciutat, quan va arribar aquí els espanyols, tot això era una ciutat maia però que ja estava destruïda. Els espanyols no van destrossar res en aquesta ciutat i el que van fer per construir aquesta ciutat i moltes d'elles, que ja estaven també derruïdes, va ser aprofitar la roca de les piràmides, la pedra caliça que hi havia a aquestes ciutats per construir, no? Per fer la nova ciutat, per restaurar-la, més que res, i bueno, que es pogués viure aquí a Valladolid. Ui! Tu, em vaig a enviar aquí me porto un cinturó. Segona parada del dia. Acabem d'arribar al cenote, que es diu Chichilcán, Sí, correcte. que es tradueix a l'espanyol com serpiente vieja. Can era viejo i Chichi era... què era? Abuela. Llavors és com el cenote antiguo, cenote viejo. Molt guai, experiència. Tens un xaman que et fa com un ritual d'entrada i tal al cenote. Després tens una tenda on també tens productes artesanals que porten el segell de govern. Llavors saps que són artesanals, no són imitacions. I guai, molt bé la veritat. També el xaman et fa una curació, una limpieza dels objectes també i tal, i te'ls venera i molt xulo i dona molta pau, està molt guai. I bueno, estem aquí al cenote que està enmig de la selva, canviarem de càmera ara per anar amb la GoPro i veurem, té pinta que està freda però també fot calor, així que cap a dins. Canvi de roba fet. Venga, para cenote. Aguadi. Listos.
aviam com estarà l'aigüeta. Normalment sempre està bastant freda, però haurem de comprovar-ho. Reducit. Sí. Vamos, salvavidas. Dutxeta per entrar. Demà hem fet una dutxa abans d'entrar al cenote perquè és un puesto natural i no pots entrar químics ni res. Anem a buscar un Life Safe i anem cap a dins. Y vaya que el puesto es una pasada, ¿eh? Esto es de locos, ¿eh? Sí que és un puesto... és turisteo. I està preparat per això. Aquí, bueno, hi ha molta gent, i la gent que hi ha són turistes. Però bueno, s'agraeix, no? Segona excursió. Isla Contoy. Isla Contoy. Isla Mujeres y, si pot ser, snorkel. Si no, no, però depèn del mar i depèn de la visibilitat que hi hagi sota l'aigua i de les corrents. Fa un dia gris, igual és complicat fer-lo avui, però no espero esperança. Agafem el barco ara a Contoy igual 2 minuts i anem primer cap a la isla Contoy, farem una excursió allà igual. La farem o no? Jo vaig a això, Porta les xacles, s'han acabat de portar les sabatilles. Era molt d'hora aquest matí per pensar, no? És el que hi ha. És el que hi ha. Bueno, la cosa és que para anar a Isla Contoy la mar estarà divertida. O sea, si hi ha algun plan d'aquest del barco volant i aquí ja l'Ochoa posarà una mica de màgia de producció i farà flux. Terrenitor! No, però sí, veiem ara, ens han dit que hi ha vent de
ben de cara quan anem cap allà, o sigui que igual hi ha turbulències, però no, serà divertit. Veurem quan dura la diversió. Veurem, a veure quanta gent vomita. També es pot dir. Ara marxarem. Ara marxarem. Però ja surt el barco. Sí. Jardín Coll. Mira quins pisos. Sembla que estiguem anant a Supervivientes. Saps? Falta l'helicòpter. Ah, se tendrà l'helicòpter i tot. Vamos a... Cayo Palac. Espera ya Kiko Pantoja y... No, Kiko Pantoja. Abunda la isla de la estación. La tentación. Mira la tentación. Ya van 3 desde que llegamos. Cada 5 minutos, hem d'arribar, viatge un mogudet, eh? No, una mica de reggaeton al barquito i... Molt bé, eh? Ara, essencial, agafar una sombrilla. Bona tovallola i sombrilla. Jo aniria cap a aquell costat. Cap a l'esquerra. Pues som-hi, Som-hi. Hòstia, està dureta, eh? Sí. Susto me hubiera pegado, ¿eh? Bicho. ¿Qué es la National Geographic? Un problema? Bicho que veo, bicho que grabo. Sí, mira quin bitxo, nano. Mira quin bitxo que va a trobar. Quin bitxo. Tremendo. Hòstia puta, el Pau. Rajant dels col·legues. Es que Bueno, si unes 100 Bear Grylls, tio. Jo he crescut a les dues, del migdia amb Bear Grylls, buscant animals, Era un actor. behind the musgo. Behind the musgo, bro. Espectacular, això. Ja estem al dia, però és espectacular. Tot tranquil, hi ha molt xivarri, estem molt tranquils, hi ha bona mar, hi ha un fuet aquàtic. Superito, eh? Hòstia. El bo d'agafar aquest tour i de venir a aquesta illa és que deixa el temps lliure, pots caminar per la platja, no és gaire gran l'espai on t'hi pots estar perquè està tot reservat, però és un espai decent, no hi ha molta gent, també es podrà dinar bé i bueno, caminar per aquí per l'embarcadero, les fotitos, caminar per la platja, l'aigua està decent, no? No quedes peus, però... Després de dinar fotrem una caminata. Veiem si veiem algun animaló. A més hi ha uns ermitaños, una iguanita
estrella de mar, una estrella de mar, una tortuga, una tortuguita, un flamenco. un flamenquito volant, Després, el que estava caçant, com es deia allò? un papagayo, No, un Papagayo, no. un canari allò. un pelícano, Un pelícano. un pelícano cazant, Soplano, de fet, soplano, pelícano. torna ja. A veure si el pillem. Però sí, hi ha alguns que estan ahí cazant. Està guai. Ja es nota que és un puesto natural, que aquí l'home ha vingut només per turisme i per preservar la illa. I molt recomanable. Ens passarem aquí fins quan? Fins les 12 igual? Sí. Fins les 12. Així que val la pena, sincerament. Després, a partir de doncs, crec que anirem a Isla Mujeres, que és totalment l'oposat, està ultramassificat i és una ciutat que és una illa a prop de Cancún, que és per guiris. Sí. Però igual toca abans l'esnorkel, que no sabem si es farà. Sí. Clar, tot depèn de l'esnorkel, de les condicions del mar, val? I si hi ha corrents marines i tot això. Perquè si hi ha corrents és massa perillós, encara que anem amb el salvavides